Tinc 11 anys i no sóc una esponja. El porífer, dit vulgarment esponja marina, és l'animal menys intel·ligent del món aquàtic. Per tant, quan dic que no sóc una esponja, em refereixo al fet de que no sóc com la majoria de gent que m'envolta, que tenen un coeficient intel·lectual més aviat baix. Uau, no m'ho puc creure! M'he d'anar a viure amb el meu suposat pare! Estigues tranquil, Wolgan. Encara que visqui lluny, et vindré a veure sovint. Wolgan, segurament el teu pare no és tan dolent com penses. Pobre nen, només li faltava això per acabar de caure al pou. L'amor de la teva mare ha estat. Vull dir que per a tots dos la situació és molt nova. I s'haurien d'esforçar per aprendre a conviure amb plegats. Sí, senyor Carles. Quan tenia 9 anys li van passar un test i ens vam adonar que tenia un coeficient de 152, que és com si anés 4 o 5 cursos avançats a la seva edat. No! Em submergeixo a dins l'aigua i començo a sentir que el meu cos no respon. Veig la mare molt més jove que ara. M'abraça el seu cos i sento una mena de calfred estrany. Per Déu, Wolgan, on ets? M'embolcall una sensació de pànic, de fred. M'estan amagant coses. Què està passant? Wolfgang, quan et sentis rabiós, canta per dins una cançó. Perquè hi ha una fotografia de la mare embarassada guardada dins del billeter del pare. Han estat parlant tot aquest temps! Quedem demà a la cafeteria de sempre. Et porto unes fotografies. M'ha sorprès el teu missatge. Es preocupa el Wolfgang? La seva mare tenia una